Aules contra la pobresa sorgeix a partir de la demanda de la societat civil, concretament de 3 organitzacions que van formar una comissió, la comissió 3.4. La universitat va prendre aquest compromís i el que va fer és començar a bastir aquestes activitats que podia fer cada professor voluntàriament, amb l'objectiu de que totes les assignatures tinguessin algun tipus de visió i de relació amb els fenòmens de la pobresa i l'exclusió. Aules contra la pobresa pot participar qualsevol professor o professora de la Universitat de Lleida. La sessió pot tindre diferents maneres de fer-ho. Una pot ser una conferència per part d'una persona que vingui de fora experta en aquella matèria. Pot ser un taller, una visita amb alguna entitat de Lleida. Aleshores, el dia de la sessió, personal de la Unitat de Desenvolupament i Cooperació va a l'aula i fem una breu presentació del que seria Aules contra la pobresa. Li demanem al professor o professora que aquesta activitat d'Aules contra la pobresa sigui avaluable i a més demanem que fruit d'aquesta activitat sorgeixi un pòster de classe de resum del que han fet a Aules contra la pobresa, perquè també pensem que és important que l'estudiantat s'empoderi i sigui ell el que expliqui el que és Aules contra la pobresa. La valoració que fem és molt positiva perquè des de la primera edició, el 2014, que eren 5 assignatures i entorn 270 estudiants, hem crescut fins a l'edició passada, que ja van arribar a ser quasi 60 assignatures i més de 2.200 estudiants. L'impacte que ha tingut creiem que és important i la nostra voluntat és que sigui un segell propi de la Universitat de Lleida el fet de treballar amb aquest signe de la pobresa a la nostra societat.